L'Ajuntament de Martorell al Baix Llobregat vol fer conèixer millor la ciutat als veïns. Per això ha organitzat unes visites comentades i gratuïtes cada diumenge. La visita comença, com no podia ser d'una altra manera, al Pont del Diable, construcció romana de fa més de 2.000 anys. Amb l'organització d'aquestes visites, l'Ajuntament també persegueix una finalitat integradora dels nouvinguts a Martorell. Martorell és un poble que està creixent molt. És un dels pobles que creix més de Catalunya. Per tant, hi ha molta incorporació de gent nova i aleshores ens va semblar que un motiu d'integració de tota aquesta gent dintre del poble de Martorell seria que el coneguessin una mica més, una mica la seva història, la seva cultura, les seves tradicions. Els visitants s'aturen després davant unes façanes amb esgrafiats. El recorregut els condueix fins al Museu de l'Enrajolada, on es conserva una de les millors col·leccions de ceràmica catalana decorada, a més de restes arquitectòniques de diferents èpoques. Després d'una visita a les caves on hi fan una copa, els visitants prenen l'autobús per desplaçar-se a la zona on es reuneix una mostra de la pujança industrial de Martorell. Bueno, l'excursió ha sigut molt interessant perquè encara que siguis de Martorell hi ha moltes coses que les sents d'anomenada però no les has vist mai, no? Per exemple, les caves, havia sentit moltes vegades de les caves Rubricatus però no sabia exactament ni on estaven ni res, no? De moment l'Ajuntament ha organitzat aquest tomb principalment pels veïns de Martorell però pensa ampliar l'oferta a gent d'altres municipis.